Gràcies per ser aquí, la veritat. Estic una mica nerviosa, eh? És una responsabilitat que tenim aquest grup que hem estat treballant aquests 2 anys per presentar-vos una jornada com aquesta. Gràcies, José María, per les teves paraules de reconeixement. La veritat és que quan parlaves em venia a la memòria tantes coses que faríem, bueno, podríem tenir uns debats impressionants. Però moltes gràcies per les teves paraules i a tu, Marc, també, per fer la presentació de la jornada. Ho llegiré, eh? Ho llegiré. Com es pot començar una jornada quan es vol parlar de treball social i més de treball social penitenciari? Doncs no és fàcil. A veure si ho encertem. Sí que ens agradaria començar per donar-vos les gràcies per aquesta nombrosa assistència, pels companys i companyes que heu vingut i que ja venim d'un llarg recorregut penitenciari, com dèiem, i a tots els que heu volgut estar avui aquí amb nosaltres per saber, conèixer-nos una mica més, i perquè quan volem parlar de treball social ho hem de fer des del compartir i des de l'escoltar-nos. Per tant, moltes gràcies. També ens agradaria que aquesta sessió servís per posar en valor allò que fem i que cadascú de nosaltres ens emportem alguna cosa, algun concepte, alguna idea, algun pensament que ens permeti generar debat, reflexionar, millorar i, si més no, qüestionar-nos per anar avançant. Tal com diu un títol d'un llibre que em pensava que hi hauria aquí fora, que es diu que el treball social és art, l'art de generar vincles. Una paraula magnífica, és art. Jo he fet una adaptació de la definició d'art, i ara ho veureu. Diu, art és la manifestació de l'activitat humana mitjançant la qual s'interpreta allò que és real o es recull l'imaginari amb recursos plàstics, els que nosaltres observem de la professió. Lingüístic, les entrevistes, no? Els acompanyaments que fem, i sonors, l'escolta activa. Això és art. Fem un esforç i reflexionem en quina és realment la nostra feina. Què pensem que és el que realment fem i aconseguim amb l'atenció a les persones, amb les seves famílies, els que han iniciat un procés de compliment de condemna i tenen per davant reptes, molts reptes. Per això, aquesta jornada ens ha de servir per trobar el nostre imaginari, quina és la nostra realitat i quina forma tenim per avançar en una professió que ha de ser ferma pels seus valors, valenta perquè ens arrisquem i valorada pel que fem. Des de la reflexió, quina sola paraula ho conté amb tot allò que generem? Quines són aquelles que ens identifiquen el nostre rol? Compromís? Empatia? Capacitat? Escolta? Anàlisi? Canvi? Proposta? Entesa? Contenció? Pensament? Síntesi? Denúncia? Recolzament? Suport? Quina escolliríeu? Gairebé totes, no? La dificultat ve de l'intent de sintetitzar. La feina té diferents qualificadors i quantificadors, perquè tot allò que fem, en moltes ocasions, té un valor difícilment numèric. I el valor conceptual de les paraules i dels conceptes queda lluny d'inquibir en les estadístiques, tan necessàries, per cert. Però com es pot mesurar un desofec a la desesperança? Com mesurar una trucada en un moment de dol? Com comptar una mirada d'agraïment per l'oportunitat donada? Com fer el càlcul del que ha estat evitable? Projectar i donar valor a tota la nostra professió passa per forjar també un futur professional donant als qui decideixen la política social un número d'intervencions. Bé, però també donem-los un article de raó, un diari de camp, i fent-los entendre quines són realment les necessitats de les persones. Però també hem de ser capaços de ser autocrítics, perquè qüestionar-nos, avaluar la nostra feina també ens posa en valor. El col·lectiu que sap avaluar-se fa passos de gegant. Hem de ser capaços de discernir, d'analitzar i valorar les nostres aportacions i reconèixer les nostres pròpies limitacions. Quines són les coses que no fem? Què és allò que no defensem en qualitat? A cas podem passar de puntetes per situacions que coneixem? Revalorem les nostres accions i actituds. Això també és reflexionar. Aquest és el debat que obrim, d'acord? Gràcies.
Bon dia, jo també llegeixo, perquè si vaig tenir memòria. El programa Compartim és una iniciativa del Departament de Justícia, Drets i Memòria, a través del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, per crear entorns de treball col·laboratiu, les comunitats de pràctica. Un grup de treball de professionals que es reuneixen per posar en comú els seus coneixements i experiències sobre temes molt definits de la seva feina diària. La comunitat de pràctica de treball social és indicadora de la vocació professional i del compromís que hi ha en les institucions penitenciàries. L'any 2006, la comunitat de pràctica de treball social en l'àmbit de l'execució penal va ser pionera en aquest programa, atès que la primera COP de pràctica que es va constituir va ser la de treball social. L'objectiu d'aquella primera COP va ser establir el contingut de tots els informes socials d'acord al seu objectiu i va establir factors protectors i factors de risc a l'informe social quan ni tan sols existia el risc canvi, cosa que demostra que anàvem un pas per davant i fomentaven la intervenció en el desistiment delictiu. L'any 2007, un grup de treballadores socials va desenvolupar el programa d'intervenció grupal en famílies, fent palès aquí el paper fonamental que aquestes hi juguen en el procés penitenciari. Ara fa 2 anys, recollit el desig col·lectiu de fer-nos més visibles, aquesta comunitat de pràctica va iniciar aquest encàrrec, amb aquest encàrrec, un projecte ambiciós de difusió professional. Avui, doncs, us presentarem un videodocument que ha de donar veu a la nostra especialització i aportacions també en aquesta jornada per seguir pensant i reflexionant per quin model de servei apostem, cap a on anem i com ho volem fer. No, ara havia de dir la distribució de la jornada, però ja us l'han més o menys explicat, així que us dono les gràcies novament per estar aquí i també vull donar les gràcies per totes les companyes que han quedat en els centres penitenciaris de primera línia i fent la seva feina, bueno, la nostra feina. I esperem que us agradi molt aquesta jornada. Gràcies. Bueno, ara, companys i companyes, us farem pensar una mica així en grup i treballar una miqueta. Hem inclòs l'apartat Noves propostes a l'inici de la jornada perquè es tracta d'una activitat que requereix la participació de tots i totes els assistents al llarg de la sessió d'avui. Un dels objectius de la jornada és que sorgeixin noves propostes de treball que responguin als interessos col·lectius. La dinàmica de treball consisteix en que feu aportacions relacionades amb 3 temes que hem escollit i que ens han semblat d'interès per la professió. Aquests temes són com fomentar el reconeixement professional, com tenir cura dels professionals, i propostes de treball per la propera COP de treball social. Com sabeu, teniu uns fulls de colors que heu agafat a l'entrada i en aquests fulls heu de fer constar les propostes per cada un dels temes, o sigui que el foli de color blau heu de posar les propostes de com fomentar el reconeixement professional. Al foli de color groc heu de posar les propostes de com tenir cura dels professionals. I al foli de color verd heu de posar les propostes per treballar a la propera COP de treball social. Llavors us convidem a treballar i a participar fent aportacions en cada un d'aquests temes. Bé, jo em dic Maria José i us explicaré una mica el que heu de fer amb els folis tot un cop els tingueu omplerts.
Llavors les heu de depositar a unes caixes que haureu vist a l'entrada, a l'arribar, tres caixes de colors que es corresponen als colors dels mateixos folis. De manera que a la caixa de color blau haureu de depositar totes aquelles idees en relació a com fomentar el reconeixement professional. Està escrit, penso, a cada foli. La idea que respon i les idees les heu de posar a cada idea. A la caixa de color groc heu de posar les aportacions que cregueu interessants per a fomentar la cura dels professionals. I últimament, a la de color verd, heu de posar les propostes que considereu d'interès per treballar en futures comunitats de pràctiques, perquè això és el que ens dona vida com a col·lectiu i ho tindrem en compte, no? Aquestes aportacions, dir-vos que són anònimes, vull dir que no cal firmar ni posar cap nom, simplement ens serviran per fer-vos una devolutiva en acabar la jornada. En breu recollirem totes les vostres aportacions, les tindrem en compte i us trametrem per correu la devolutiva, així com també la idea de treballar de cara a la propera COP 2023, no, perdó, 24-25. Vale? Recordar-vos que la COP és un grup obert a tot el col·lectiu, al qual us animem a participar. Cal molt la nostra veu per sentir-nos escoltats i per treballar en la línia que nosaltres considerem adient. Aquest és un canal que teniu i que penso que hem de saber aprofitar, no? Tots els que estem aquí. I això ens donarà crèdit al que diem que som un col·lectiu en marxa i per això us convidem a participar.